sembla una bestiota, sí? Què passa, tios? Esteu molt pillats. Estem dit quin idioma més fet que parla i quina barretina més recargolada i aquestes mitges sucarinades en el portavent. El què? Pensat i Gabó. Panses i figues i nous i oliva. Panses i figues i mel i mató. Què li darem al fillet de Maria? Què li darem al formós infantó? Li darem panses amb unes balances, li darem figues amb un panaró. Tan patatam que les figues són verdes. Tan patatam que ja maduraran. Si no maduren el dia de Pasqua, maduraran el dia de Pasqua. És fill de Déu! El Masies, el Nestabrià, el Belém. Ho sent, Rovelló ho sent, el dia infant ja l'escut. El cor em batega de tanta alegria. Pues que la pensem remuguda d'ana. I quan ha estat això? Expliqueu-nos tan gran joia. Uah, doncs em sembla que ja veu tard. Ja fa uns quants anys de tot això. Diuen que va ser un 25 de desembre. Aquí darrere que tarda. On? Aquí, ho veus, soc jo. Anda, vindre. Sí que sembles tu, sí, i amb tota la patxoca. No fa por de la sofra. No és una batuda. Ja m'ha dit el meu fill que era una parella força estranya. Doncs el seu fill no ens ha dit que tenia una mare tan eixerida. Gràcies pel que heu fet. El meu fill ha vingut a expressar el seu desig de celebrar el Nadal. Sí que s'ha molt encara el seu fill, sí. Ara, vagi en compte que el seu fill sap parlar molt. I d'una abraçada i un desig d'amor que ens durà aixecar-nos i repartir pau tothom i tothora. A tots, bon Nadal! El nano m'ho ha explicat tot. Avui farem un gran àpat de Nadal. Tot tornarà a ser com abans. Sí. He vingut amb ell per tornar-nos. Així que el banyut és aquí. Surtin d'aquí, fill de l'infern! Passa contigo, Dios. Doncs agraïs l'infern és ple. I nosaltres volem passar, oi? Banyetes? A mi! Qui sap que n'hi ha de mi? A mi! Viatge! La falta de cana! Doncs vinga, tots a taula. On vas? Ai, espereu que ens falta una cosa.
Bon Nadal a tothom! Na, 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 na.